Jerusalem! H&M Canadá Jerusalem! Boicot a Israel! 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 Així, H&M lleva la seva pròpia declaració de responsabilitat corporativa. H&M fora de Jerusalem! H&M Fora de Jerusalem! Boicot a Israel! Boicot a Israel! H&M fora de Jerusalem! H&M fora de Jerusalem! H&M fora de Jerusalem! Israel assassí! El poble palestí! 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 Israel assassí! Del poble palestí! Israel assassí! Del poble palestí! Del poble palestí! H&M fora de Jerusalem! H&M fora de Jerusalem! Fora de Jerusalem! Boicot Israel! Boicot Israel! Boicot Israel! Boicot Israel! Boicot Israel! Israel assassí! Del poble palestí! H&M assassí! Del poble palestí! Això va dirigit a totes les persones que venen aquí a comprar, a treballadors i treballadores, companys i companyes, i gent que es manifesta i té un mínim de sensibilitat pels drets humans. Estem aquí avui, representats per diversos col·lectius de tota Catalunya, en solidaritat amb el poble palestí, perquè aquesta gent ha decidit obrir noves seus a l'estat d'Israel i, sobretot, una última tenda a la ciutat de Jerusalem. Boicot Israel! Boicot Israel! Boicot Israel!